Primer dia de la línia coneix Punta Prima a Sant Lluís, a Maó i bona acollida dels turistes de la tercera edat. Ahora mismo vamos a estrenarla, no sabemos cómo nos irá ni cómo es Menorca, total llegamos allá a mediodía. Es que venimos más tranquilos, nos traen y vamos más tranquilos. Estamos, el hotel está ya casi lleno, está casi más de 400 personas. També s'ha posat en marxa el recorregut entre Cala Galdana i Ciutadella, o Maó. Els grups de jubilats de l'IMSERSO acostumen a allotjar-se a hotels situats a urbanitzacions turístiques que durant la temporada d'hivern no disposen de transport públic. Fins ara, si havien de desplaçar-se, havien de fer-ho en cotxe de lloguer o les excursions organitzades perquè no hi arribava cap autobús. El servei és benvingut, tot i que hi ha qui voldria més freqüències. Sí, perquè ara nos vamos a las 5 i a las 7:30. El último tenemos que volver, entonces 2 horas y media no te da tiempo tampoco de ver mucho en Mahón. Entonces si volviera luego a las 9, por ejemplo, o a las 8:30, tendríamos más tiempo, estaría mejor. Els serveis entre Mahó i Fornells, amb aturades a Coves Noves i Arenal d'en Castell, es van reiniciar l'11 de febrer. Totes es mantindran fins a l'inici de la temporada turística.